Aquesta exposició, aquest homenatge a Picasso 1972 a Vallauris, és una història gairebé novel·lesca, és una història que passa en ple tardofranquisme i que en el moment en què girem full i entrem en democràcia queda totalment oblidada. Estem davant d'una operació de desgreuge per l'onada d'atemptats contraris a qualsevol forma de celebració del 90è aniversari de Picasso. Picasso llibertat, visca Picasso, era un crit normal a les manifestacions, perquè Picasso significava molt. Era un símbol de llibertat, de democràcia, un model d'actitud per als artistes, i aquest és el resultat. Segurament no hi havia cap artista que encarnés més els valors de la república que Picasso. Ara, en aquells últims anys del franquisme, el franquisme va desitjar ser permissiu. Això és el que explica que la majoria de mitjans, revistes i diaris, tothom es volgués sumar a la festa per celebrar els 90 anys de l'artista espanyol més universal de tots els temps. De la mateixa manera que s'havia convertit en un símbol de llibertat, per altres també havia esdevingut un símbol de l'antifranquisme. En uns moments en què el règim franquista desitjava recomençar una operació de reconciliació, va resultar que els grups d'extrema dreta ho van gairebé veure com un atemptat al cor del franquisme. Van començar sent pedres, trencaven els vidres, llançaven pintura a dintre dels aparadors i van acabar destruint una galeria amb còctels Molotov i que només va patir l'atemptat perquè es deia Taller de Picasso. Només per això va tenir l'atemptat. El mateix dia jo vaig trucar per telèfon al Tàpies i em va dir que es podia fer alguna cosa per protestar per aquella situació, per manifestar-se en contra de la violència i a favor de la figura de Picasso. I em va dir també que intentés reunir el màxim número d'aquestes obres per fer una gran exposició col·lectiva a favor del Picasso i contra les accions de violència contra l'art. És Tàpies qui dona la idea d'utilitzar un foli com a suport i és Dalí qui dona la idea d'utilitzar el tapet. Ell va dir que estava entusiasmat per fer alguna cosa i que seria molt millor que utilitzés allò que usaven les pastisseries de Figueres, que una cosa més amable, més dolça, com oferir un regal per celebrar alguna cosa. Aquest tapet, una peça de cotó amb una punta, el Palet explica que les va fer amb unes monges de la Bonanova. Ell feia els tapets i els enviava. Pintors, escultors, però no només artistes plàstics, també pensadors, escriptors, músics, fins i tot un ballarí. Molts eren escriptors, eren músics, directors de cinema, actors, i tots van participar. O sigui, no era una qüestió només de pintors. L'esforç que va fer aquest noi, molt jove, tenia 19 anys, és increïble. Però la resposta, que és el que aquí volem explicar, aquesta resposta tan contundent, és mèrit de Picasso. És el resultat del pes de Picasso com a símbol. Tothom va voler participar. I trobem gent que havien estat franquistes, al costat d'artistes, doncs clarament diríem comunistes. La capacitat d'atracció de Picasso era tan extraordinària que hi ha una presència de noms de primer nivell espectacular. Però hi ha moltes sorpreses. Hi ha artistes desconeguts que tenen obres fantàstiques. Vaig parlar amb
amb persones de l'Ajuntament de Barcelona per intentar organitzar aquesta exposició a Barcelona. I ja no van contestar. I és normal perquè, a Espanya hi havia molta censura i segurament que això no hauria sigut autoritzat. Per això vam pensar que seria millor fer-ho a França, a Vallauris, que era el poble on vivia Picasso, i vam organitzar allà l'exposició. Per tant, aquesta exposició es va fer el 1972 a Vallauris i d'ençà de llavors, exactament mig segle després, es torna a presentar, però a més, molt més completa als espais Volart de la Fundació Vilacases a Barcelona. L'adquisició d'aquesta col·lecció de 400 tapets té una gran importància perquè corria el risc d'acabar dispersant-se. I per això dic que hi ha poques adquisicions que reflecteixin tan bé com aquesta els principis que han guiat la Fundació Vilacases des dels seus orígens. Jo estic molt satisfet de que la Fundació Vilacases tingui aquestes obres i que estiguin totes reunides, perquè es tracta d'una gran obra col·lectiva i té una força d'expressió quan estan totes juntes, perquè no és un fet de obres individuals, sinó que té força quan estan totes juntes.